Tots admirem els grans mestres i pensadors que van saber condensar la saviesa en relats curts. Ens fan pensar i ens acosten a la vida de cada dia. Les paràboles que va explicar el mestre dels mestres fa 2.000 anys segueixen sent vigents? Tenen quelcom que ensenyar-nos avui? Acostem-nos a les paraules de Jesús i vegem el que poden donar-nos els habitants del segle XXI. Hola, què tal? Benvinguts. Estem contents una altra vegada, com sempre. Sempre diem que estem contents, però és veritat, estem contents de poder-nos trobar en aquest temps radiofònic tots plegats, tots vosaltres, amb el pastor Joan Carles Penyalbert. Què tal, pastor? Molt bé, què tal vosaltres? Avui el veig també content, és un home que sempre està somrient, no sé com s'ho fa, ens ho tindrà que explicar algun dia. Bueno, igual té a veure algo també al poder estudiar les paraules de Jesús, no? Que la saviesa que ens ve del qual sempre ens alegra el dia. Molt bé, doncs anem amb aquesta saviesa. El dia passat vam estar parlant d'un casori, d'una festa així de boda, sí. I que Jesús amb aquesta paràbola volia dir quelcom més que només la festa. Volia posar, remarcar la hipocresia d'aquella gent que muntava la festa, i ens vam quedar en que avui ens explicaria el significat de la paràbola anomenada el gran sopar. A veure, com és la cosa? Expliqui'ns. Va ser una paraula a la que va al·ludir Jesús dirigint-se a un dels fariseus que no havien rebut de bon grat la reprensió, no?, d'aquelles festes, d'aquell convit. I ell astutament havia parlat una miqueta, havia fet al·lusió a dichós aquell que poguessi compartir el pa en el regne del cel. Cosa que va aprofitar Jesús i, vale, pues anem al context, no, del gran sopar. I ell li va contestar a aquell fariseu i també ens contesta a tots i cadascú de nosaltres. Aquesta paraula la trobem a l'Evangeli de Lluc, capítol 14, i versicles del 16 al 24, i diu així. Un home feia un gran sopar i va convidar-hi a molta gent. A l'hora del sopar va enviar el seu criat que digués als convidats: veniu, que ja tot està a punt. Però tots a l'una començant a excusar-se. El primer va dir: he comprat un camp i vaig anar a mirar-me'l. Et prego que em dispensis. Un altre va dir: he comprat 5 parelles de bous i me'n vaig a provar-les. Et prego que em dispensis també. Un altre digué: m'acabo de casar i m'és impossible venir. Quan el criat va tornar a explicar-ho tot a l'amo, llavors el cap de casa, indignat, va dir al seu criat: surt de seguida per les places i els carrers de la vila i fes venir aquí a pobres, esgarrats, secs i coixos. I el criat digué: senyor, s'ha fet com has manat i encara queda lloc. Llavors l'amo va dir al criat per segona vegada: surt pels camins, els tancats, insisteix que entrin a fi de que s'ompli la meva casa. Us dic que ningú dels qui vaig convidar al començament no tastarà el meu sopar. Ara Jesús... Unes paraules una mica dures, no? Pues sí, però fixa't que visquem en un món ple de gent, diguem-ne, desagraïda, no? I en aquest cas estem parlant d'una paràbola que ens apunta amb un sopar molt, molt especial, no? Està parlant del sopar del Regne del Cel, la gran festa per excel·lència de l'Evangeli, no? Amb tots aquells que han acceptat a Jesucrist com el seu Salvador. Tot estava preparat i els convidats un darrere de l'altre comença a buscar excuses que sembla que no eren massa vàlides, cap d'elles, no? Però és veritat que el senyor el que organitza el gran sopar, des de logo no rep aquestes excuses com vàlides i tampoc es contenta com que el sopar estigui buit, la taula. O sigui, el té que omplir aquella taula com siga, no? I llavors per això envia el criat dos cops seguits perquè s'ompli, no? Envers les respostes que donen, poder, no sé, comprar els bous i tal, era una excusa una mica fluixeta, agafada pels pèls, però sí, fluixeta, però poder
el que s'acabava de casar tenia una bona excusa, va dir, escolta, però si m'acabo de casar, tinc que anar a fer el viatge de nuvis, tinc que, en fi, estar amb la meva dona, no? Què sí, m'estàs explicant? Realment, de totes les excuses que li presenten al criat, aquesta poder seria la més vàlida, no? Però lo cert és que en aquesta paràbola, aquesta excusa assenyalava una miqueta a tots aquells que prioritzen la voluntat de la seva parella a la voluntat de Déu. Aquells que sent creients, per exemple, s'ajunten a algú que no comparteix la seva fe i després s'aparta de Déu per evitar dissensions a la família. I això cada vegada ho trobem més sovint, no?, a la nostra societat, que no se li dona importància a si la parella amb la que tenim que compartir tota la nostra, el reste de la nostra vida està compartint la mateixa fe o no. Fixa si és difícil consolidar famílies avui dia com perquè no es tingui en compte algo tan important com això, no? Compartir la fe. El resultat final d'aquestes famílies moltes vegades és que les benediccions de Déu sobre aquella família es perden i el que creia també se separa de Déu, no?, per influència de la seva parella. Però això no passa només amb l'aspecte de la fe, passa amb altres aspectes també. Sí, és així, no? El que passa que quan parlem de l'aspecte de la fe, pues fixa't, quan no tenim a Crist en la nostra vida, el Déu que ens sustenta, el que ens dona sobretot reforçament en els moments difícils, totes les dificultats d'aquestes vides es tornen molt més difícils, no?, de portar. I això és el que succeeix amb tots aquells que estan rebutjant el gran sopar. Estan rebutjant la proposta de vida que li dona a Jesucrist, no? Ens dona a tots una proposta i l'apartem perquè hi ha qüestions d'aquesta vida que fiquem pel davant de lo que són les voluntats divines, no? Per la nostra vida. I quina seria la diferència que es dona entre les persones que el criat busca a la vila i més tard pels camins, per exemple? No serien totes iguals perquè deixades de banda les oficials, les invitades en primer lloc, després diu porta'm amb uns i després porta'm amb uns altres. Són tots iguals o podríem fer una aplicació diferent? Sí. El context de la paràbola està fet amb el poble jueu, no? Primerament és el poble jueu que coneix a Jesucrist, el que és convidat. Però aquest no accepta no accepta primerament a Jesucrist com el seu Messias, com el Salvador que estaven esperant de fer ja llargs anys. I quan ells no accepten aquest gran sopar, el primer que fa és, bueno, vés a buscar del poble jueu pues aquells que potser no tenen tant coneixement de les profecies que m'assenyalen a mi com el Salvador i vés a buscar els pobres, els marginats d'aquestes societats que ells segur vindran a mi. De fet, quan Jesucrist es va topar amb el món jueu, va rebre moltes dificultats dels que més coneixien les profecies, el poble fariseu, els escribes, no? Els que eren els que serien els dirigents religiosos, no?, que més coneixement tenien de tot això. Però no va tenir aquesta repulsa dels més necessitats de la societat, dels que ells s'embolcava per poder cobrir els moments difícils que estaven visquent, no? Ells anava a portar-los un missatge de lliberació, de les malalties, del pecat, però també els hi proposava les benediccions celestials, de conèixer de bon grau el seu Déu. Quan aquests ja van omplir en primer cop la primera sortida del criat, ara faltaven els que encara no estaven dintre del poble jueu. Em recorda que quan Jesucrist va agafar els seus deixebles i els va enviar a la missió d'evangelitzar el món, va dir, ei, primer atureu-vos aquí a Jerusalem, però quan us vingui el Sant Esperit sobre cadascú de vosaltres, començareu a predicar l'Evangeli primerament aquí, als vostres veïns, després anireu cap a Samaria i després fins a l'últim de la terra, del món, no? Per tots aquests camins
amb els que us perseguiran i vosaltres anireu finalment a tots els racons del món. Doncs aquesta és la conclusió, o almenys l'ensenyament que tindríem que treure d'aquesta paràbola. Ser responsables amb la nostra creència, amb la nostra fe, amb els nostres principis, amb la nostra ètica, la nostra manera d'entendre la vida, i tractar de compartir-la el millor que puguem amb totes aquelles persones que tenim al nostre costat. Tenir sobretot en ment que a la taula del Senyor hi ha puesto per a tothom, i que nosaltres, els primers que som convidats i que tenim consciència d'aquesta especial convit, estem cridats també a convidar uns altres. Doncs ens quedem amb aquesta frase. Estem també convidats a convidar uns altres. Gràcies, pastor, per compartir amb nosaltres aquesta paràbola de la gran festa de la boda. Gràcies a vosaltres. Ens veiem en un altre programa. Pues sí, en el proper estem aquí ja llestos per continuar aprenent de les paraules de Jesús. Gràcies. Ens veiem, doncs, tots plegats en un altre programa. Us convidem a acompanyar-nos. Soc el Jordi Abad, us he parlat amb molt de gust i també us espero. Fins a llavors. Quedeu tots convidats per acompanyar-nos en el proper programa per seguir fent noves descobertes dins les paràboles del Mestre dels Mestres.